els valencians i les valencianes celebrem la nostra Diada Nacional. Es commemora l'entrada a la ciutat de València del rei Jaume I, l'any 1238, data que es pren com a punt de partida històric del Regne de València i, per tant, del poble valencià. He parlat diverses vegades, un dia com avui, en aquest acte de commemoració del 9 d'octubre. Este matí, preparant un poc el que anava a dir, he estat pensant, pegant-li voltes a la nostra realitat, la situació actual, pensant un poc en què hauria canviat des de l'últim any a avui. La situació econòmica, que segurament és el que més ens preocupa a tots, no ha canviat massa. Els nostres governants ens han dut fins ací, un pou, i realment no saben com ens han de treure d'ací. Socialment, la situació cada dia és més greu. El 22% de les llars espanyoles està per sota del llindar de la pobresa i, a més, el 25% està en risc d'entrar. La taxa d'atur a Espanya supera el 24%. Al País Valencià està per damunt del 27%. L'atur juvenil a Espanya està per damunt del 46%. Així, al País Valencià és del 52%, 6 punts per damunt de la mitjana. Serà que no certifiquem prou? Ens han pujat l'IVA, l'IRPF, tanquen urgències, augmenten ràtios als centres educatius i no paguen res quan toca. Ara fa uns dies es van reunir amb familiars de Prosdeco, l'Associació d'Edificients Psíquics de la comarca de la Marina Alta. La Generalitat els deu 430.000 euros i perillen tots els seus programes socials i d'inserció laboral que realitzen. Però bé, no vos preocupeu. L'any que ve rebrem uns 650 milions d'euros dels pressupostos generals de l'Estat, un 35% menys que enguany. Cada espanyol rebrà dels pressupostos de l'Estat 271 euros de mitjana. A Galícia, dels uns dies tenen eleccions. En Galícia, cada gallec rebrà 468 euros. Sabeu molt rebrem nosaltres? Cada valencià rebrà 127 euros. La meitat, més de la meitat que la mitjana espanyola. Però bé, ho arreglarem tot, o quasi tot. El senyor Fabra i la senyora Critge, clar. Ahir la senyora alcaldessa estava contenta, ho llegia ahir en premsa. El Consell ha licitat per 150.000 euros l'estudi de viabilitat del tren de la costa. I jo, sincerament, cada vegada que escolte parlar sobre estudis de viabilitat, només penso en diners tirats. Si sumaren tots els diners que s'han gastat en estudis de viabilitat, en serien molts, sincerament. A més, aquest tren ràpid, aquest tren que unirà València a Alacant, que suposem tindrà estació, encara no sabem on, si en Denya, en Ondara, en Pedreguer, veurem quan arriba. Sincerament, jo no entenc res.